He sentit asturat les paraules del molt honorable president Pere Aragonès dient que la gent vam sortir massivament al carrer reclamant sit and talk. Sit and talk, que és aquell lema que va fer servir el tsunami democràtic perquè la gent sortíssim al carrer, però és un lema que no el va pactar ningú amb nosaltres. Ja ens el van preparar, o sigui que ens van preparar una trampa, com va ser una trampa anar a l'aeroport, va ser una trampa anar a la Jonquera i va ser una trampa anar a Salt. Quanta gent hi ha investigada pels talls del tsunami, i el tsunami que tant ens havia d'ajudar, encara esperem la seva ajuda. Jo mateix, que em van requisar el cotxe a la gendarmeria francesa, i vaig haver de pagar una multa econòmica i la grua, i encara estic esperant tant que ens tenien d'ajudar els del tsunami que ens ajudarien a pagar aquestes sancions econòmiques. També tenien d'ajudar tota la gent que estigués investigada pels talls. No han ajudat a ningú, ens han deixat a la desbandada. Es va desconvocar a Salt quan sabien que ens deixaven a la gola del llop. Es va desconvocar a l'aeroport quan estàvem aguantant estoicament tots els embats de la policia i dels Mossos. Què coi esteu fent? Què coi esteu fent? Tota la gent que heu estat a darrere del tsunami democràtic ens heu preparat aquesta trampa grandiosa per fer veure que es tenia de sentar el govern espanyol i negociar. Negociar què? Aquesta taula de diàleg que no és taula de negociació ni és taula de res. Una taula de negociació, el primer que s'hauria de fer és aturar totes les hostilitats contra els més de 3.000 persones represaliades. Aturar-ho fins que la negociació no es tanqués. Una autèntica negociació tampoc acusaria el dia abans de terrorisme a 13 persones per posar pressió sobre la taula. En aquesta taula el que hi haurien d'haver és tots els poders fàctics de l'estat espanyol. Hi tindrien d'haver el judicial, el legislatiu i evidentment el govern. En aquest cas, qui representa? No hi ha ni representants de l'estat espanyol, són representants de partits polítics que estan negociant en nom de qui? I a qui representen? No ens representen, evidentment, a tots i a totes. Estic molt enfadat amb els partits polítics, molt enfadat amb tota la gent sobiranista, que un cop han tingut els càrrecs i s'han repartit les paguetes, tothom està col·locat, està molt bé, i ja anirem parlant. Ara ja es parla de que en aquesta legislatura no es tancarà res, que es necessita temps, sense presses, sense pauses, però sense temporalitat. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Estem molt tips de tots vosaltres. Penseu que sortirem al carrer, com hem sortit sempre, tal com vam fer a l'1 d'octubre, que vam posar els nostres cossos perquè també ens vam creure tot el que ens veu dir. Aquell referèndum seria vinculant. Aquell referèndum que vam guanyar a l'1 d'octubre, ni oblit ni perdó. El referèndum ja es va fer i només l'havíem d'implementar. Havíem d'implementar un resultat que amb la distància del temps entenc que féssiu marxa enrere, però que ara negueu l'evidència d'aquella victòria extraordinària de l'1 d'octubre i es torni a parlar de recomençar, oblidant la quantitat de gent que ens heu trinxat la vida, perquè vam creure cegament en vosaltres. Ens l'heu trinxada, perquè no sols és la repressió, en el meu cas, per exemple, una sanció econòmica i una inhabilitació per uns mesos, no és només això, sinó la pressió familiar, la feina que estic en el món de la cultura i directament no t'ho diuen, però tens un veto de moltíssims ajuntaments perquè saben qui hi ha al darrere d'aquella proposta cultural. Tot això és la cara amagada de la repressió, en la qual heu abocat a 3.000 persones que us hem cregut cegament. Hem anat a totes, hem estat sempre al vostre costat, a les presons, reivindicant, intentant sortir, ens hem mogut pel territori, no hem demanat mai res a canvi. I em va disgustar, i per això vaig deixar la militància de partit, quan des dels partits polítics directament ja es comencen a dir tonteries com aquelles de ara no toca dir independència, ara hem d'eixamplar la via, ara només podem comunicar en res d'unitat, res, només podem parlar de línia de partit, hem d'anar a totes, hem de guanyar. N'estic fart. No hem de guanyar res més que les llibertats del nostre país. Per això us reclamem
que aneu tots i totes a una, que deixeu de banda aquestes paguetes que ja us heu col·locat, que només us protegiu a vosaltres mateixos, que ens heu deixat tirats a tots, que no ni us imagineu com tenim de viure a precari per culpa de la vostra negligència. I us inventeu o s'inventa algun tsunami que només el que ens ha fet és traicionar-nos a tots i a totes. El poble no oblida, i som poble. Anirem a totes i sempre des de la revolta, tal com vam fer l'1 d'octubre, aquella revolta no violenta però fermament decidida, allà hi serem, allà resistirem i no ho dubteu, ens en sortirem. Estem cansats d'aquesta mediocritat que teniu tots i totes que un cop col·locats allà us quedeu i ja en tenim prou. No podem esperar aquests anys, estem trinxats. La nostra vida és un infern i hi hem anat perquè us hem fet costat i aquí ens deixeu tirats, doncs no sabeu la força de tot un